En el meu cas, la policia realitza una detenció injusta, injusta, desproporcionada i sense cap tipus de sentit, en què, per la meva sort, va quedar registrada per altres companys que hi eren allà present. Llavors, d'aquesta manera, la policia realitza un muntatge policial fent ús del seu principi de veracitat per poder donar-li un sentit i justificar aquella detenció que no s'aguantava per enlloc. Realitzant un generant un atestat policial ple de mentides en què el jutge instructor li ha donat plena veracitat sense mirar si realment era veritat o no el que deia la policia. En quin moment està el cas ara mateix? Estem a la propera setmana se celebrarà el judici i com l'afrontes? Jo l'afronto tranquil, amb poca confiança en la justícia per el que he viscut, però tranquil de que no vaig fer res malament, de que tot és un muntatge, de que no tenen cap prova, de que menteixen de la primera paraula a l'última i ho demostrarem en el judici amb els testimonis i les proves que portarem. Gracias.